Hola, bon dia i bona hora a tothom. Avui us vull parlar de la Fira de Primavera. Ens hem de remuntar una miqueta en el passat. Hem d'anar fins al 1228, moment en què el rei Jaume I concedeix el privilegi a la vila de Terrassa de poder celebrar una Fira de Primavera per la festa de la Santa Creu durant el mes de maig. Un segle després, en el 1338, el rei Pere Cerimoniós novament confirma aquest privilegi als terrassencs i terrassenques. El que és la vila de Terrassa va anar creixent, ja sigui a nivell de fronteres, a nivell de població, va anar augmentant moltíssim el número de vilatans i vilatanes, i la revolució industrial va tenir una conseqüència d'un gran desenvolupament econòmic al que era la vila. Es van començar a crear les primeres fàbriques tèxtils, la vila allò es va començar a omplir de xemeneies, el que simbolitzava aquest esplendor econòmic, i si recordeu, en el 1877 Terrassa rep el títol de ciutat. Just també durant aquest període ja es perden els últims vestigis de les muralles medievals que hi havia hagut, i a partir d'aquell moment, cada any es celebrarà una fira de primavera el primer diumenge de maig i una fira de tardor el tercer diumenge del mes de novembre. Aquesta tradició d'aquesta fira, amb el temps, es va anar perdent i no es recuperarà fins pràcticament al 2003, quan a algú se li va ocórrer que podia ser una molt bona oportunitat de, aprofitant aquest privilegi que teníem, de crear i fer la primera Fira Modernista de Terrassa. I és quan es va dur a terme la primera edició, que va ser molt especial perquè es va recrear el que era la imatge de la ciutat feia ja un segle. La gent anaven tots i totes vestits o d'obrers, obreres, burgès, burgeses, feien moltes activitats, recreàvem vells oficis que s'havien perdut o que precisament van tenir un gran ressorgiment durant aquest començaments del segle XX. Fins i tot en el 2006, que és la Generalitat, va concedir i va reconèixer com a festa local d'interès turístic a Catalunya. Aquest any, que és la 18a edició, com tot i totes ja sabem, no podem anar a la fira per la situació en què ens trobem, però ens conviden a poder celebrar la fira des de casa nostra. I en algun vídeo jo us he fet alguna proposta d'activitat i en algun altre us parlaré d'altres possibles activitats. Jo, de moment, he començat a recuperar tots els objectes que tinc per casa de la fira, com, per exemple, aquest petit imant, que coincideix amb la primera fira. Aquell any van utilitzar el que és la imatge, aquesta al·legoria a l'agricultura, d'un tríptic meravellós que va dibuixar Alexandre Riquer i que podem visitar al menjador gran de la Casa Alegre Sagrera. Altres activitats, en aquest cas, aprofitant que vaig amb els meus bessonets, que poden fer les ciutats modernistes convidades, allà en el Raval de Montserrat, allò per pintar imants. Una cosa que també guardo molt de carinyo és aquesta tassa amb aquesta decoració tan ornamental modernista del Museu Tèxtil, i moltes més cosetes que estan pol·lulant, més tota la roba que està en el trastero. Amb moltes ganes que arribi la Fira Modernista i fins a la propera. Adéu!